En un lugar de la Mancha de cuyo nombre no quiero acordarme. Així comença aquesta obra de Miguel de Cervantes, Don Quijote de la Mancha. Una obra que té un gran protagonista, que és Don Quijote, el Quixot, que serà un personatge que ha llegit tantes novel·les de cavalleries, tants llibres de cavallers andants, que finalment decideix vestir-se ell mateix com un cavaller i sortir a trobar aventures. I ho farà acompanyat d'un escuder, Sancho Panza, que contrasta, perquè tot l'idealisme, tot el món idealitzat que ens veu i que ens trasllada amb els seus ulls Don Quijote, queda contrastat per aquesta baixesa, aquesta naturalitat, aquesta frescor que hi oposa a Sancho Panza. Tots dos viuran moltes aventures i aquí es produeix un dels desencontres, podríem dir, entre la voluntat de l'autor, de Miguel de Cervantes, i el que el seu públic va rebre de la seva obra. Miguel de Cervantes creia que el model dels llibres de cavalleries havia ja caducat, que ja no formava part de la realitat del seu temps. I tanmateix el que acaba passant és que tothom va voler més històries, més novel·les de cavalleries, i va arribar a sorgir fins i tot una segona part apòcrifa del Quixot. És a dir, que els mateixos personatges van ser apropiats, algú se'ls va apropiar anònimament en el que es coneix com el Quijote de Avellaneda, publicat a Tarragona el 1614. Cosa que va enervar en Miguel de Cervantes, que es va veure obligat a tornar a la palestra literària a, finalment, introduir-se en la realitat dels seus personatges per fer veure que eren d'ell, que eren seus, i que era ell qui li pertocava dir quin era el seu final. I així, per assegurar-se que ja ningú més podria agafar-li aquesta seva creació, fa que aquell Alonso Quijano que havia embogit després de llegir tantes novel·les de cavalleries pugui morir, havent recuperat el seny i la raó, a casa seva, sa i estalvi. El Quijote de la Mancha forma part de les lletres universals. Ha estat traduït a totes les llengües del món, adaptat a tots els gèneres i formats, des de la gran pantalla fins als cromos, passant per tots els àlbums il·lustrats, totes les edicions per cada una de les franges d'edats escolars. És un personatge del qual tothom n'ha sentit a parlar i que representa una icona indiscutible de la literatura espanyola de tots els temps.